Bueno, 50 anys d'una trajectòria com diu la Fundació són dignes de celebrar i n'hi ha que celebrar-lo, no? Qualsevol organització que dura 50 anys té que celebrar-ho, no? Perquè els canvis són molt importants i desapareixen moltes. Però jo crec que el més important d'estos 50 anys és tot el paper que ha fet la Fundació en diversos sentits. Uno, en l'enfortiment de la vida social, del món social, de la societat civil a través de l'associacionisme, que ha pogut, gràcies a aquest enfortiment, canalitzar moltes de les inquietuds i les iniciatives. Altre element fonamental per a mi és aquest treball que ha fet des del començament per enfortir aquest territori que és la comarca de l'Horta Sud, que ha sigut capaç de generar sinergies, de generar possibilitats de desenvolupament que han construït una realitat que és la que tenem actualment, no? 50 anys, però crec que se'n queda curts. Jo crec que celebrarem el 100. Jo ja no sé si ho veuré, però ho celebrarem, perquè continuen havent una sèrie de mancances i continua havent, sobretot, una gran quantitat d'oportunitats que una organització, una fundació, com la Fundació Horta Sud, pot catalitzar a través d'aquest impacte que té en la societat civil, no? I un exemple concret ha sigut ara, per exemple, tot el tema de tornar a la realitat que era la creació de l'existència d'Horta Sud i Horta Nord, i no una enteleca que s'havia creat ahir, que era l'Horta. Però si no hagués sigut per la Fundació Horta Sud, que ha estat darrere canviant aquests temes, seria iniciatives com esta, oportunitats que tenen que veure en el medi ambient, en la mobilitat sostenible, en la millora de la societat, estan ahí. Durant aquests pròxims anys la Fundació continuarà apretant per aconseguir-ho. I tot ahí en col·laboració amb la societat civil i amb la societat empresarial de la comarca. La col·laboració és una sèrie de sinergies que s'han creat per compartir uns valors i uns principis, no? Els valors com el localisme, la societat civil organitzada, els valors de crear una societat millor, més inclusiva, més igualitària, això fan que coincidim en el camí, no? I és una aposta de Caixa Popular col·laborar en organitzacions com la Fundació Horta Sud i animar a altres organitzacions i empreses a que se sumen a aquest projecte de construir una societat civil cada volta millor, perquè crec que fa falta, no? I al final les empreses hem de ser conscients que no estem fora de la societat, formem part de la societat i les nostres accions influïxen. I egoistament, pensant egoistament en el punt de vista de les empreses, quan millor li vaig al nostre entorn, millor ens va anar a nosaltres, a les persones, a l'economia i a la societat en general. Jo per això, des del meu punt de vista, és important que empreses com la nostra o com moltes altres que n'hi ha en la comarca sumen esforços i remem tots en la mateixa línia, no? Bueno, jo sempre he tingut un desig important, no, en aquesta línia, no? I és que la societat civil prenga la iniciativa davant altres estaments públics, no? Crec que la societat civil ha de ser la que ha de marcar els camins i la resta d'organismes públics ha d'anar darrere d'ella apoyant-la i reforçant-la.